acabem de despertar a Lloret de Mar i fa un dia radiant, un dia esplèndid, eh? Però malauradament, Fran, t'he de dir que avui és l'última ruta del nostre programa. Així és. O sigui que ens queda gaudir-la al màxim. Sí, aprofitarem cada instant del dia d'avui, sens dubte. Sí. Què et sembla si comencem el dia fent una passejada pel sender del Mediterrani? Sona maco a l'hora que cansat, però bueno, va. No siguis mandrós i va, posem-nos les piles. Recorregut que discorre per tot el litoral català, mostrant cales, platges i paisatges marítims. L'itinerari s'inicia a Portbou i finalitza a Ulldecona. El tram de Lloret de Mar a Blanes s'anomena els Jardins de la Costa Brava. El sender del Mediterrani, al seu pas per la selva, recorre gairebé 30 quilòmetres per la comarca, des del massís de Cadiretes fins al riu Tordera. Durant tot l'itinerari s'alternen paisatges forestals litorals, amb el pi blanc com a protagonista, passant per petites cales, platges... La Cala Sant Francesc, també coneguda com Cala Bona, és una de les platges de sorra preferides dels habitants de la localitat. La Cala Sant Francesc és una platja de sorra fina daurada i d'uns 200 metres d'extensió i disposa de totes les infraestructures necessàries. Molt a prop de Cala Francesc ens trobem amb el Jardí Botànic Mar i Murtra. Que és com una biblioteca d'investigació botànica d'espècies del Mediterrani. Hola, bones, què tal? Soc la Cristina. Cristina. I en Francesc. Soc el Jaume. Molt bé. Jaume. Però res, volíem que ens expliquessin una mica el què i com, no?, d'aquest jardí botànic. Doncs l'origen és un empresari alemany que va fer una certa fortuna a Barcelona a principis del segle XX i el 1918 va arribar a Blanes, va començar a comprar terres per realitzar el seu somni, va aparcar les seves funcions directives a la seva empresa per crear el somni de la seva vida, que era fer un jardí mediterrani que servís de recerca, de lloc de recerca per científics centreeuropeus i nord-europeus, que en aquella època, als principis del segle XX, doncs no era tan fàcil poder observar totes aquestes espècies i fer recerca, divulgació... Com es deia, aquest senyor? Era el senyor Carl Faust. De fet, avui en dia el Jardí Botànic Mar i Murtra està gestionat per la Fundació Carl Faust, la fundació privada Carl Faust, en honor al fundador, que és qui ens va deixar aquesta joia botànica i paisatgística. I explica'ns una mica què hi podem trobar aquí, perquè a mi m'han donat un mapa i veig que està dividit com en 3 zones. Correcte, el jardí, a nivell intern, diguem que són 3 jardins, encara que el visitant percep un. Ara mateix estem al Jardí Mediterrani, just al costat del Templet de Liner, que és una miqueta l'estrella de la casa, perquè a nivell paisatgístic hi ha aquesta escala de Picur, que és fantàstica, amb totes les espècies mediterrànies, perquè considerem que al món hi ha 5 climes mediterranis. A part del propi Mediterrani, hi ha una zona de Xile que té clima mediterrani, hi ha una zona del sud de Califòrnia que també, una petita zona de Sud-àfrica i una zona d'Austràlia i Nova Zelanda. I de fet aquí estan representades les àrees botàniques de totes aquestes zones, a part que a nivell paisatgístic ja veieu al costat de la primera cala de la Costa Brava, que és Sa Forcaneres. De fet, sempre diguem que és intrínsecament el significat de la Costa Brava. La primera o l'última, perquè els de Portbou diuen que comencem per allà, segons com ho mirem, però si venim de Barcelona, que una mica és el punt neuràlgic, doncs seria la primera, just darrere d'aquesta roca hi ha el Port de Blanes, i si mirem més al sud, les platges comencen a ser allargades, com és la costa de Barcelona i Costa del Maresme. I aquí és on comença a ser la costa abrupta, rocollosa, salvatge... Correcte. I és molt complicat mantenir 3 espais biològics, no diré tan diferents, perquè no són tan diferents. A nivell de temperatura, per exemple, com es fa per... Home, és complicat, perquè si us fixeu el primer jardí que té les... Sí, i té les zones... Hi ha una zona que és més àrida i una zona que és més subtropical humida. I són plantes que estan acostumades a una temperatura més alta i, de fet, necessiten uns... Hi ha una zona macaronèsica i canària, que, com sabeu, el clima mig de les Illes Canàries és de gairebé frega o passa els 20 graus, quan aquí a l'hivern no ho és. És a dir, però tot està estudiat, el Carl Faust, en el seu moment, es va assessorar dels millors botànics de l'època, com podia ser Pius Fontiquer i molts altres,
que bé, que per estructurar-ho segons el sol, la manera que dona, és a dir, res està fet a l'atzar i tot té un significat. Que varia la temperatura, no? I tant, absolutament. D'un jardí a l'altre. I tant. L'economia de Blanes, basada tradicionalment en el sector primari, agricultura i pesca, a la segona meitat del segle XX passà a dependre del sector secundari, indústria, i molt especialment del terciari, el turisme. El port està dotat d'unes bones drassanes que facilitaven que fins al segle XX fos un centre important de navegació de cabotatge i, anteriorment, d'un actiu comerç amb Amèrica. Si bé ja des de finals del segle XIX fou un important centre d'estiueig, el gran motor del turisme, paral·lelament a la resta de la Costa Brava, arriba a finals dels anys 50. Aquesta ha estat la causa principal de l'explosió demogràfica. L'església de Santa Maria es va començar a bastir a partir del 1319, any de la fundació de la parròquia. L'obra es va fer en diverses etapes i de l'estil gòtic original es conserva tota la façana i el campanar. El Palau Vescomtal també es construeix entre finals del segle XIV i principis del segle XV, i un dels arquitectes fou el prestigiós Arnau Bargués. Va ser la residència dels vescomtes de Cabrera i d'altres senyors feudals de la vila fins que fou destruït per tropes franceses l'any 1694. Caminant, hem arribat fins al port de Blanes. I estem famèlics. Hem parat aquí davant de l'Hivernacle, un restaurant preciós on ens serviran alguna cosa que menjar. Hola. Hola, què tal? Soc en Francesc. Bones. Bones, jo la Cristina. Molt bé. Que volíem dinar per dos. Voleu dinar una coseta? Sí. Molt bé. Mira, si m'acompanyeu en aquest sofà... Sí. I doncs què? Què us ve de gust? Sí, mira, ens havíem decantat per un tataki de tonyina El tàrtar de salmó. i unes braves. Sí. Molt bé, bona elecció, eh? Braves de l'Hivernacle. Perfecte. Mira, per començar el tataki, m'acompanya una miqueta de wasabi, de soja i de guacamole. Quina bona pinta que fa tot això. Sí, bona continuació, eh? Molt bé, gràcies. De segon, el tàrtar de salmó, amb unes torradetes artesanals d'aquí de Blanes. Sí? Veus? Que interessant. Aprofiti. Molt bé, gràcies. Aquí tenim els còctels, un daiquiri de maduixa i una pinya colada per aquí. Moltes refrescadet. gràcies, sí. Gràcies. Després del fantàstic dinar, ens toca cremar calories, Fran. Sí, i ens hem acostat al Feel Fitness and Flow perquè ens faci una classe dirigida, així que no perdem més temps. Hola. Hola, què tal? Bona tarda. Soc la Cristina. Hola, Cristina, soc en Carles. Hola, Rafa. El Rafa. Encantat, Fran. El Rafa. Hola, Rafa, un plaer. Bueno, què tal? Bé, teníem entès que aquí al vostre gimnàs doncs, sou especialistes en activitats dirigides. Correcte. I veníem a provar, no? Sí, volem fer una classe dirigida. Molt bé, molt bé. El que heu de saber és que, a part de ser un centre especialitzat en activitats de Reebok, Les Mills, Zumba, etc., el que nosaltres pretenem és fer feliç a la gent, emocionar-los i sobretot que tingueu una energia a cada classe brutal. Però us veig una mica mudadets, o sigui que ens hem de posar el traje de guerra i cap a dintre. Molt bé. D'acord? Cap allà, doncs? Per aquí mateix, endavant. Perfecte. Gràcies. Vamos a hacer una canción que es actualmente número 1 y es de Zumba, que se llama Bailando. ¿Qué os parece? Perfecto. Es sencillita,
Es el número uno. El número uno. De acuerdo. Muy sencillita, vamos a hacer un poco de cumbia, reggaetón y latino. ¿De acuerdo? Perfecto. Vamos allá. Ara és el moment de relaxar, d'unir-se una mica al cos, la ment, estirar-se, sentir el cos, les sensacions i prendre una mica més de consciència. Per acabar, crec que us anirà molt bé. El body balance. Body balance, sí. En què consisteix? És una fusió de tots els estils de gimnàsia suaus que tenim, principals, que són el tai chi, el ioga i, per una altra banda, també el pilates o inclús exercicis de dansa. Vale, molt stretching, no? Sí, senyor, correcte. Preparats? Sí, preparats. Doncs ara és el moment. Acabem d'exercitar els músculs i em sembla que ens mereixem una relaxació, no? Jo estic completament d'acord, Fran. I ho farem aquí al centre i Swiss Pan Fitness de Blanes. Em sembla que ens tenen preparat un massatge. Sí, farem un circuit i acabarem amb un massatge, així que no perdem més el temps, sisplau. Som-hi! Doncs molt bé, com tot en aquesta vida, les coses comencen i s'acaben. I el nostre programa i les nostres excel·lents rutes s'han acabat avui també, però esperem que hagueu disfrutat de tots els raconets i tot el que hem visitat i les activitats que hem fet i molt més que ens pot oferir la Costa Brava. Recordeu també que ens podreu trobar a la nostra pàgina web de costacosta.cat. Allà hi haurà informació addicional, totes les rutes penjades per si les voleu reveure. I ara que se'ns han acabat les vacances... Tornem cap a casa. Sí, ens despedim i fins la pròxima. Adeu!
3, 2, 1, gravant. Avui hem decidit venir a fer una excursió al Parc Natural del País. Toca anar cap a Port Lligat. Cap a Port Lligat? Què és Port Lligat? I aquí podrem visitar la Galam, sense cap mena d'impediment ni preàmbul. I veurem aquest festival. Havia sigut antigament localització per què m'estàs vacilant o què? Ens recorrerem, perdona. No me tallis. Diantre. Sí. Xafat. Em tornis a tallar, agafaré un martell i tal. Em potxorra. Per què els vins de l'Empordà tenen... Tenen Anem a tornar a ser uns nens. Qui no havia vingut als aiguamolls quan érem petits amb l'escola, eh? Tinc unes ganes de sentir la nostàlgia i... És una història fascinant. Que l'any 1931 va ser declarada... Ens trobem a l'espai... Ens trobem amb l'espai Carmen Thyssen. Tu què, tia? Dic per aquí. Que simple, eh? Caminant. Caminant, hem arribat. Pals, que és un petit poblet, que tot i que no s'hagin trobat... ¿Qué te pasó? ¿Que te fuiste? Sí, senyor. Només dic aquest conjunt monumental. Tornem-hi. Espera. Avui comencem Tornem-hi. Avui comencem la... Superpreciosa. I res, bueno... Una oportunitat... Ara que ve també! Que està dactat? Un moment, perdó. No, el del peix, sí. Bueno, estic esperat que com és rosa... No, brava no, blava. A la platja... Cristina, em sembla, bueno, màgic. Tenim molta gana. Vindrem a... Diré el que estem famèlics, no diguis tu que tenim molta gana, perquè Vale. Després ens n'anirem a dinar. Què et sembla? Correcte. Home, doncs me sembla fantàstic, perquè, aviam, la panxa... Xavi, podem entrar ja. Bona, que tinc la gent allà que es moren de gana, Però no passa res, tranquils, perquè en el tema de càmera tot es pot tallar. Que sí, Cristina? I a reveure.